i a mi m'agradaria saludar-lo ja, si és possible, i donar-li la benvinguda, perquè suposo que té moltes coses per explicar-nos, alguna iniciativa de responsabilitat social de les que ells també duen a terme, perquè estan molt implicats, i també alguna sorpresa que ens ha preparat per aquesta nit. Per tant, doncs, el saludo. Bona nit, Joan. Espero que estareu tots molt bé i molt, molt enfeinats, perquè crec que ja et tenim aquí. Molt bona nit. Estem enfeinats, però contents d'estar enfeinats. Estem treballant, estem fent el servei de sopar, que ha començat a les 6 de la tarda. Servim sopars a les 6, perquè aquí els sopars i els dinars s'allarguen. Per tant, si hem d'acabar a 2:15, hem de començar a les 6. Afortunadament, la gent accepta aquest canvi i aquest nou horari. Per tant, contents i agraïts de poder treballar a pesar del moment complicat que tots plegats estem visquent. Bé, és un honor poder participar en aquest acte solidari i és un goig per mi fer-ho des de casa, des de la cuina de casa. Com us dic, el restaurant està en marxa. Mentrestant, jo us vaig explicant cosetes. Disculpeu les fresses i l'enrenou, però això és una cuina en actiu. I el que sí volia era explicar-vos un projecte que fem amb Ecosol, amb els tallers de Càritas, i que correspon a un projecte que té a veure amb responsabilitat social i amb consciència i amb sostenibilitat. En tenim diversos de projectes. El que fem amb Ecosol concretament és el de convertir les bosses de buit que fem servir, coem molt el buit a baixa temperatura, i aquestes bosses les recuperem i les portem a Banyoles, al taller de Càritas, i les cusen i les converteixen en bosses, inclús en davantals, i tot això després ho venem als nostres clients i se'n poden emportar records com això, que són vasos que abans eren ampolles que les reutilitzem, les reciclem i els donem una nova vida.